us presentem el projecte artístic d'aquest any, un viatge per l'espai. Primer, a cada classe vam fer una conversa. Van sortir 3 temes i van fer unes votacions per triar. Les votacions les van organitzar els nens i nenes de 5è. Va sortir un viatge a l'espai. Cada curs tenia un repte diferent. I 3, el dia i la nit. I 4, la lluna i els estels. I 5, astronautes. Primer, els planetes. Segon, la Terra des de fora. Tercer, els estels. Quart, el sistema solar. Cinquè, hi pot haver vida fora de la Terra? I sisè, exploracions de l'espai. Els nens i nenes de 6è ens van preparar un tràiler amb una història. Hi havia una vegada una expedició d'astronautes que van iniciar un viatge cap a l'espai. Però, segons els meus càlculs, ja hauríem de veure la lluna. Tu la veus? Veus? Ja ho dèiem, ja hi tornem a ser. Ara què volen veure? Si hi ha vida, si hi ha aigua... Escolteu, ja en tenim prou. No pareu de molestar. Ser veïns de la Terra és horrorós. Us deixeu el llum obert tot el dia? Fa pudor. La Terra està perdent el verd i el blau, els colors reglamentaris que se li van atorgar com a planeta i l'estètica del sistema solar ja no és la mateixa. I no parlem de les visites a la Lluna i a Mart. Què feu sense avisar? No podem més. I us venim a dir que... Comencem la rebel·lió! El tràiler ens va presentar un bon repte. Els planetes del sistema solar estaven cansats de tenir a la Terra com a veïna i es van declarar en rebel·lió marxant del seu lloc. Nosaltres havíem d'intentar trobar una solució. Per fer-ho, vam buscar informació, vam fer experiments i ens vam inventar històries. Vam resoldre alguns reptes matemàtics. I, sobretot, vam explicar totes aquestes històries a través d'unes cançons. Ens van fer el nostre propi vestuari i cada curs va fer decoracions diferents. Els últims dies del primer trimestre, tots els nens i nenes de l'escola van fer una cantant. I no cal dir-vos que vam trobar la solució. Cuidar la Terra. I les famílies ens van fer tot un concert. Les mestres ens van preparar una cançó. Després de les vacances vam tornar i ens vam trobar amb una bona sorpresa. Ens va venir a visitar un inspector còsmic. Calia reequilibrar el sistema solar. I així ho vam fer, però aquesta vegada ballant. Vam crear un espectacle de danses. A través de tots els llenguatges vam descobrir moltes coses sobre l'espai que no coneixíem, però sobretot vam aprendre que cal cuidar el nostre planeta, la Terra. Com que tots els cursos havien fet moltes coses, un dia ens vam barrejar de I3 a 6è i vam fer l'activitat d'intercanvi. Ens van preparar activitats i jocs per intercanviar el que havíem après.
quants va dir la Terra al concert? M'agrada molt quan jugueu als parcs, quan mireu al cel i quan descobriu animals i plantes noves. Però us demano una cosa, cuideu-me, protegiu els meus rius, els meus boscos i l'aire que respireu. Amb petits gestos em feu més forta i podré continuar sent la llar que sempre us sosté.